Mare meva, l'any de la coronació. Mare de Déu de Vallivana. Ui, la coronació, molt bonico. Va col·laborar molt el poble. Clar, dona, i deguérem anar tots a veure-ho. Clar, dona, la coronació de la Mare de Déu. Sí. Ui, jo crec que va ser grandiós allò. Molta festa, molta festa. Una admiració, una devoció i una cosa molt bonica. Que l'any de la coronació va ser l'any 1957. Pues fa 60 anys, això, Mos varen reunir perquè tot el poble feren en 6 sectors. Varen dividir el poble en 7 sectors. 6 en el nucli, el que és el poble, i 1 en la Font de l'Homet. I uno que eren dels fills d'ací que vivien en València. O sigui, fills del poble que no vivien ací, que va ser el dia de la coronació. Això es varen córrer en tota la pólvora i tot el que hi havia pel dia de la coronació. Nosaltres teníem el carrer, el quin sector. I jo perteneixia al sector primer. Els veïnats s'ajuntaven i a cada un s'arreglava el carrer a veure quin el feia més bonico. Uns carrers preciosos. Uns tenien palletes, altres en banderetes i farolets i cuentos d'això. Sí, en el carrer Nou feren moltes coses. Moltes coses. Feren una sessió de palmera, tot en verdura i palmeres i tot. Feien molt bonico, molt bonico. Sí, i a més adornat tots els pisos, adornats en dibuixos, en arena, en el que fora. I després feren de viruta i uns cestos així de madera, feren unes flors i en paperells de malaenetes fèiem el que era el clavell per ficar-ho allí. I fèiem paperes de seda de color rosa apegats a l'això. Feren unes guirnaldes i estava ple de botelles i jo feia bonico. Després n'hi havia altres carrers que feren altres coses, el carrer La Sèquia feren armelers, així en la plaça no me'n recorde, així estava tot molt adornat i molta llum. Inclús estava tota la iglesia rodada de peretes. Però posaren moltíssimes llums, moltes llums. I fins a dalt del campanar hi havia llum. Hi havia una il·luminació, mare de Déu, que bonico. Sí, s'arreglaven tots els carrers i feren la professó, dugueren la mà de Déu per tots els carrers i tot el poble estigué de festa tots els dies, cada dia per un carrer. Tota una setmana de festes, que entonces això ni els dies de bous. Una festa tremendíssima. Una festa gran. Cada sector feia com si fos el dia de el que feia el dia de la Vallivana. Missa, campanya, passacarrers, la música, el concert de vesprà, per la nit la processó. També molt religiós. Claro. A cada sector feia una professó. I els que ens agradava veure les coses catòliques, doncs deguérem anar a veure-ho. Sí, molta gent, sí. I molts retorns, sí, molta gent. Moltes cofradies, perquè portaven les medalles i això, sí. Ho varen fer molt lluït. Aquest dia va ser moltíssima festa, la feren allí. La coronació es feu allà a la plaça de la Coronació, que avui és plaça de la Coronació, però entonces allò era un descampat total. Tu dona compte, quan feren la coronació no hi havia res encara de cases. Que per això li ficaren plaça de la Coronació. Festa com aquesta no s'ha fet en la vida, no se'n farà. Mare de Déu de Vallivana, la coronació. Mare de Déu.